Estimat públic, no s'aixequi. Pot ser un clàssic, és la tornega que veurà aquesta nit. Xerox! No us enamoreu mai quan hi hagi un eclipsi total. Xerox! Ja ho crec que és l'amor. Val més ser un esclau? Un esclau de l'amor. Lliure! Sí, sí! Lliure! No n'aprendràs mai. Seràs un alumne tota la vida. Passa cap a dintre. Espero que el capità no em faci fer gaire sumes. No sé escriure bé el meu nom. Preparat per sortir flotant. Imaginar-ho bé. Fes-me teva. És una meravella, quan és de la vaixell. Fes-me teva. És exquisit. Faig molta pudor. Calmat, estic molt calmat. Segur que no. A la meva edat l'amor es posa fatal. Ja ha fet la primera volta. Sud! Pel meu tot va bé, com està el sud? L'amor, porteu-me Déu l'amor. Ben pervertit està per aquí, amb una noieta per l'uvi. Ben pervertit diví! Ets de la casa? Sí, de fet ja fa molts anys que hi soc. Un cos. Filia! El capità, haig de marxar amb ell. Rudi. Però jo penjaré. Però si ets encantadora. En el món no sabi res, aquí teniu la núvia del capità. És morta. On som Aquesta noia és viva! I seguirà viva! Però la teva què és? La teva millora? Això mira, Pare, mare, em vull casar. No surt cap rei, ben coronat, surten pallassos i enamorats. On hi ha un missatge, cal un missatge. Aquí no hi ha ni el bé ni el mal.